No saps què has de fer per sopar. Obris la gelera, res. Mires dins el rebost, res. Tot és avorrit. Arriba divendres i encara no saps ni en qui sopar ni de què sopar. Ei, no t'apuris! Nosaltres, els alumnes de quart d'ESO i segon de batxiller, estan cuinant per tu. Estan preparant un menú degustació. Un sopar original, divertit, exquisit. No te pot perdre. Vine amb tota la teva família. I convida tots els teus amics. Però sobretot, vine a compartir. Quina oloreta! Panades! Hamburguesa. Hamburguesa! M'encanten en formatge. Aquesta en du? McDonald's, Burger King, quines? Les Son Pax Burger. Son Pax Burger. He sentit parlar d'ella i que els alumnes faran el sopar. Serà divendres dia 2. Puc fer un tast? Mai millor dit. Fantàstica! Vins, no faltarem a la nit del tast. Tens barra de menjar-me'n un parell? I de les has d'encarregar. Hem de pensar que també vendran els predins. Me'n vaig a comprar un grapat de piquets. I jo el berenar que fan de postre?